La candidata de Compromís a la presidència de la Generalitat, Mònica Oltra Jarque, va néixer a la ciutat alemanya de Neuss el 1969. És llicenciada en Dret per la Universitat de València i ha exercit com a advocada. Al portal de transparència de la Generalitat declara uns ingressos de més de 69.000 euros pels càrrecs al Consell. Té una vivenda en propietat a València i una altra compartida a Riba-roja de Túria i dos hipoteques per un valor conjunt de 175.000 euros. Es va afiliar amb només 15 anys al Partit Comunista i després va ser dirigent d'Esquerra Unida. Integrant del corrent Esquerra i País, va entrar en les Corts l'any 2007 com a diputada de Compromís. Va protagonitzar el conflicte que acabaria desplaçant el sector del Partit Comunista i a colp de samarreta es va guanyar fama de combativa com a portaveu. El 2015 va negociar el pacte del Botànic i va entrar al Consell com a vicepresidenta, portaveu i consellera d'Igualtat. És fallera i seguidora del València Club de Futbol. Comencem ja la nostra entrevista. Comencem per l'actualitat, senyora Oltra, perquè hem estat pendents durant tot el dia d'avui de l'alçament del sumari del cas Alqueria. Recordem, és el cas que s'investiga l'expresident de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, el socialista, que és encara candidat a l'alcaldia d'Ontinyent, tres exassessors seus i dos exgerents de Divalterra. Una d'elles és Agustina Brines, que estava en representació de Compromís, que efectivament va ser destituïda pel Consell d'Administració de Divalterra a petició seua. Segons la querella de la Fiscalia, és per posar-nos un poc en context, de la Fiscalia Anticorrupció, les contractacions que qüestiona, les contractacions d'estos directius a Divalterra, perquè diu que l'única motivació era la vinculació que tenien a dos partits, al PSPB i a Compromís, i per tant diu que són irregulars. Què ens pot dir d'això? Sempre són temes preocupants, perquè aquest tipus de temes el que fan és trencar la confiança dels ciutadans i ciutadanes en la política i, per tant, nosaltres ahir hem sigut sempre molt contundents. I en aquest cas, quan esclata el cas, de seguida se destituí la cogerent i ara estem en un moment molt incipient. Avui mateixa és quan s'obria el secret de sumari. Jo crec que hem de veure efectivament què n'hi ha ahir, però nosaltres vam ser contundents dels minuts zero. Vam apartar a aquesta dona de la cogerència i ara hem de veure com segueix això. En tot cas, per això també és important el que hem fet des de la Generalitat. Això afecta la Diputació de València i nosaltres, des de la Generalitat, el que hem fet precisament és construir en aquesta legislatura un sistema de defensa. Perquè, en qualsevol cas, aquesta comunitat ha patit la corrupció instal·lada en totes les institucions, el saqueo continuat, el furtament de diners per part del Partit Popular en la legislatura anterior, quan governaven, i per això precisament en 2015 es produeix el canvi polític. I això, quan ocorre, el mal ja està fet. I aleshores el sistema de defensa que hem fet nosaltres des de la Generalitat és tot un sistema normatiu i tecnològic, que el que fa és una mena de prevenció de la corrupció, per a que salti una alarma abans que els diners desapareguin en paradisos fiscals. Per això ara la Unió Europea ens posa com a exemple de transparència i de sistema de prevenció de la corrupció. Ara que està parlant d'això, perquè volia preguntar-lo després, però ho ha tret vostè a col·lació, parlen, de fet, en el seu programa electoral, d'un sistema d'alertes anticorrupció, diu el programa electoral. Però este sistema d'alertes corrupció és perquè la Conselleria de Transparència no dona l'abast? És a dir, són coses independents? Com plantegen aquesta mesura? Aquest sistema, de fet, ja està implantat en la Generalitat. Falta implantar-lo en el sector públic de la Generalitat, que també és important donar-hi aquest pas, i per això està en el nostre programa. És un sistema tecnològic. Igual que en els ordinadors, la gent en casa té un ordinador personal i té un tallafocs contra els virus, el tallafocs a vegades fa una alerta. Això no vol dir que hagi entrat un virus, necessàriament. Aquest sistema d'alertes, que col·loquialment li diguem Satan, el sistema d'alertes tempranes anticorrupció, el que han començat a instal·lar. Ja s'ha començat a instal·lar i el que analitza són totes les big data, totes les dades que estan en els ordenadors, les contractacions, tot el tràfic que n'hi ha de dades dintre de la Generalitat. I a vegades pot saltar una alerta. Això no vol dir que n'hi hagi un cas de corrupció, sinó que s'envia la inspecció de serveis a veure què està passant. I quan proposen, també en aquest sentit, destinar una unitat dels serveis jurídics de la Generalitat per a recuperar els diners furtats, ho dic perquè parlàvem ahir un poc del cas de presumpta corrupció del cas Alqueria, no ho fa això l'advocacia de la Generalitat? Sí, efectivament. Això seria
No, això seria, dintre de l'advocacia, tindre unes persones dedicades únicament a això. Perquè, si no, els advocats i advocades de la Generalitat que van de cap, perquè tenen més feina, probablement necessitaríem reforçar aquest cos, dedicar específicament un personal a recuperar aquests diners. Perquè en la corrupció passa... L'altre dia ens enteràvem que Rus tenia 8 milions per ahir en paradisos fiscals. Seguir la pista d'aquests diners per intentar recuperar-los és molt laboriós. Perquè normalment els corruptes tenen grans enginyeries financeres que fan desaparèixer empreses pantalla, i aleshores seguir-li la pista és com buscar una agulla en un pallar. La idea és que n'hi hagi persones dedicades exclusivament a recuperar fins a l'últim cèntim que ens furtaran. I si tornem a l'actualitat, al cas Alqueria, que és el que ha marcat de fet la informació avui, pensa que pot tindre un impacte negatiu en la intenció de vot, en les perspectives de vot del seu partit? Bueno, jo no crec que este cas, perquè a més així no estem parlant més que d'unes contractacions, no? Aquí el que s'està discutint, si unes persones que treballaven en la institució, en l'empresa en este cas, en Divalterra, si tenien que treballar ahí o no. No estem parlant d'un cas de corrupció on s'hagin furtat diners, de moment de lo que sabem. Així és. De moment de lo que sabem, perquè tampoc se pot avançar sense saber molt més. Òbviament, jo sé el que s'ha publicat en els mitjans de comunicació. Però ja sap vostè que el CIS marca sempre que la corrupció és el primer mal de cap o preocupació de la ciutadania, ho deia en aquest sentit. Bé, a nivell nacional, el primer sempre és el paro. El primer sempre és el paro. En el segon cas és la política i els polítics, i el tercer cas és la corrupció. Però, fixe-se, fa 4 anys, en la Comunitat Valenciana, la corrupció... La preocupació per la corrupció estava 10 punts per damunt de la mitjana nacional. És a dir, si la mitjana d'espanyols tenien una preocupació X, els valencians la teníem 10 punts per damunt. En aquest moment, en aquesta última enquesta del CIS, la preocupació dels valencians per la corrupció està 10 punts per baix de la mitjana nacional. És a dir, els valencians i valencianes s'han tranquil·litzat perquè ara saben que tenen un govern honrat i un govern honest. I com valora l'actuació de Ximo Puig en aquest cas respecte a Jorge Rodríguez? Això és una qüestió que en tot cas tindrà que valorar el senyor Puig i el Partit Socialista. Jo puc parlar per Compromís i jo me puc fer càrrec i responsable del que ha fet Compromís. I Compromís va apartar a Agustina Abrines, a la que vostè ha anomenat, la va apartar de tots els càrrecs, tant de l'empresa com també en el partit. Senyora Oltra, les diferents enquestes electorals publicades fins ara no els auguren bons resultats o no tan bons com les eleccions anteriors. Els està perjudicant aquest avançament electoral? O els ha perjudicat? Compromís és una formació política que hem estat acostumats a navegar contra viento y encuesta, que diguem nosaltres. Fixi-se que en el 2011 el CIS ens donava 0 diputats. Entraguérem 6. Fórem la tercera força política. Avançàrem a Izquierda Unida i fórem la sorpresa electoral. En 2015... El CIS ens dona, el Centre d'Investigacions Sociològiques, ens dona entre 7 i 8 diputats en l'enquesta. Entraguérem 19, quasi 3 voltes més de lo que deia el CIS. En esta ens donen 17. Fent una regla de 3, potser puguem saber el resultat. En tot cas, les enquestes, jo crec que el més valuós per a mi de les enquestes és la part qualitativa, no tant la intenció de vot, sinó si la gent està contenta amb el govern que té, si està tranquil·la en la situació política, si està optimista en la situació econòmica, i en tots aquests paràmetres hem millorat en aquests 4 anys. I jo me quedo en aquesta part. Però és curiós, no?, perquè el CIS, efectivament, apunta que el 30% de les persones creien que la situació de la Comunitat Valenciana és millor ara que fa 4 anys. Exacte. Però no temen no saber o rendibilitzar, d'alguna manera, el treball fet fins ara? Bueno... Per després, quan s'apunta al sentit del vot. Clar, però precisament la gent el que valora en aquest percentatge, que és tan millor que fa 4 anys, això és gràcies a un govern on Compromís ha sigut decisiu. Les grans reformes que han impactat en la vida de la gent, Compromís ha sigut absolutament decisiu en això. Però després de l'intenció de vot canvia el CIS, ho comentava per això. Sí, però ens ha passat tota la vida i, per tant, estem acostumats. Jo crec que moltes voltes som uns grans desconeguts per a aquestes empreses i, sobretot, a nivell nacional se'ns coneix poc, perquè no encaixem
Això és com un puzzle, no? I la nostra peça no saben encaixar-la i encara no han sabut, no? Jo sempre poso una metàfora. En la natura existeixen rius. Un riu és visible, pots calcular els hectòmetres cúbics d'aigua, no? En Compromís són com aquests capilars que van filtrant en la terra d'aigua i que formen els aqüífers. I l'aquífer és molt, molt difícil de calcular quanta aigua n'hi ha dins, no? Però és imprescindible per a la vida. Els aqüífers no es veuen, però són imprescindibles per a la vida. Anem a polítiques socials, anem a entrar un poc en el programa, sí, anem a repassar alguns aspectes interessants. Els serveis socials han sigut una de les banderes, no?, del govern, sí, del govern del Botànic. Vostè, de fet, és consellera del RAM i durant la passada legislatura s'han aprovat lleis com la llei de serveis socials inclusius, la renda valenciana d'inclusió, però és de veres que hi ha hagut problemes que han sigut actualitat les últimes setmanes, com per exemple els impagaments a col·lectius. Com pensen fer front per a que no repetisquen aquests problemes d'impagaments? O com es pot resoldre des de Compromís aquest problema? Bueno, aquest problema només té solució si a aquesta comunitat arriba el finançament de part del govern d'Espanya que necessita aquesta comunitat. Som l'única comunitat autònoma que, sent pobra, tenim la renda per càpita 12 punts per baix de la mitjana nacional, paguem a altres comunitats autònomes. Per a que les espectadores i espectadors se facin una idea, una persona que viu en Cantàbria té 800 euros més a l'any de finançament que una persona que viu en la Comunitat Valenciana. Això, multiplicat per 5 milions de valencians que som, són 4.000 milions d'euros, que és quasi el que té la Conselleria d'Educació per a tot l'any. Claro, és impossible que nosaltres puguem garantir els drets si no arriba un finançament just, a canvi d'endeutar-nos, clar. Perquè què ha fet aquest govern? L'anterior govern què feia? El govern del PP, retallar drets. Nosaltres què hem dit? Així no se retalla ni un dret. Però això què suposa? Doncs que el deute vagi augmentant o que en algun moment puntual tinguem aquests problemes d'impagament. I per això, el pròxim president de govern d'Espanya, i parlo en masculí, perquè només són tots homes, que vulgui els vots dels valencians i valencianes que anem a representar en Compromís, tindrà que comprometre-se en que als valencians i valencianes ens arriben els diners que són justos. No volem ser més que ningú, però estem farts de ser sempre els últims. No s'ha reivindicat bé, o amb força, o amb el vigor necessari des de la Comunitat Valenciana, aquest canvi del model de finançament del qual tant estem parlant? Així no hem tingut la força a Madrid per al canvi? Nosaltres sempre ho hem reivindicat, no? I en la mesura que per a una investidura siguem determinants, Compromís, els diners arribaran. Perquè així ha passat sempre una cosa. Quan a Madrid governava el Partit Popular i així el PSOE, se demanen els diners a Madrid. Quan allí ha governat al revés, així el PP i allí el PSOE, llavors el PP ho demana. Però quan són els seus no ho demanen. I sempre ha passat igual, i el PP i el PSOE sempre han fet el mateix. Han demanat en la boca xicoteta quan estan els seus en Madrid i en la boca gran quan estan els altres. Nosaltres ho hem demanat en la boca gran i ho seguirem demanant. De fet, no anem a demanar, ho anem a exigir. Qui vulgui ser el president del govern d'Espanya o tracta justament a esta terra o que no compta en Compromís. Queda ahí exigència. Tornem al tema dels serveis socials. Quin és el model de gestió per als serveis socials pel qual aposta Compromís? Bueno, el model és la llei de serveis socials inclusius. Aquesta és una llei sistèmica, és una llei troncal, diguem, no? És com una mèdula òssea. De fet, els col·lectius professionals de l'àmbit de les polítiques socials ja l'han qualificat com la primera llei de serveis socials d'Espanya de quarta generació. Què diguem? Que els serveis socials són essencials i que són d'interès general. Això què significa? Així hem sentit moltes voltes que vostè tindrà ajuda de la dependència si n'hi ha diners. Si no n'hi ha diners, no. En aquesta llei això s'acaba, perquè de la mateixa manera que no entendríem que a un li diguin el seu xiquet s'escolaritzarà si n'hi ha diners, però si no, no, el que fa aquesta llei és convertir els serveis socials en la quarta pota de l'estat de benestar, junt amb educació, sanitat i pensions, i aquesta quarta pota són els serveis socials. I aquesta llei, per tant, ajudarà que es coordinin millor els diferents organismes, per exemple, perquè no tinguem casos tan durs i tan tristos com el de Godella? El de Godella no és un problema de coordinació, no? El de Godella és un problema, moltes voltes,
de que l'alarma no hagi saltat abans o a temps. Parlem de l'assassinat dels dos nens. Sí, sí, estem parlant de l'assassinat dels xiquets. En aquest cas, quan ja s'estava actuant. El problema és que els esdeveniments se precipiten més ràpid del que seria pensable, perquè... Però la lentitud, per tant, en aquest cas... No tant per la lentitud, no, perquè allí se persona la policia local, se personen empleats públics de l'Ajuntament i, en principi, no fan una avaluació del risc que fera pensar que això s'anava a tindre aquest desenllaç fatal, dramàtic i tremendo que va tindre. Aquestes coses no solen passar, n'hi ha milers d'intervencions al dia. El que passa és que a vegades la vida té coses que són difícilment previsibles. Passem a educació. Dins de les seues propostes en educació, dins del programa electoral, volia preguntar-li pel pla edificant, del qual parlen. El seu programa parlen de potenciar-lo, per acabar amb els barracons. 4.000 alumnes han començat aquest curs estudiant en aules prefabricades. El ben cert és que aquest pla porta 4 anys, aquesta legislatura, i els resultats són lents. És a dir, com pensen millorar aquesta realitat o accelerar, en realitat, aquest pla? Edificant no porta 4 anys. Edificant, de fet, se posa en marxa quan ens donem compte que les contractacions van molt lentes en la Generalitat, perquè, entre altres problemes, som l'última comunitat autònoma en empleats públics. Clar, per això, perquè quan tu no tens prou de personal i moltes necessitats, i nosaltres començarem per els col·legis íntegrament en barracons, que hi ha generacions senceres de xiquets que han estudiat en col·legis íntegrament en barracons, ens donem compte que la necessitat és més gran que la capacitat que té l'administració de contractar això. I aleshores és quan el conseller Marçà posa en marxa el pla edificant. El pla edificant què fa? Diu, la Generalitat posa els diners, però qui fa la contractació és l'Ajuntament. Perquè no és el mateix un organisme... Vol dir que són els ajuntaments els que han ralentit? No. El que estic dient és que ara que els ajuntaments estan fent el que és la licitació i la contractació, s'està accelerant i s'accelerarà encara més. Per què? Perquè no és el mateix que uno tinga que licitar 100 col·legis que un municipi tinga que licitar només el seu. I, per tant, el que hem fet és descentralitzar perquè més actors col·laboren en la licitació i la contractació, que ahir, si no, en la Generalitat se mos fa un embús també per falta de personal i per la gran quantitat de carències, no només de barracons, sinó d'altres obres que eren necessaris en col·legis. Però en aquesta legislatura s'ha fet més que en qualsevol legislatura del Partit Popular. 23 col·legis acabats, 17 ja en construcció, i el pla edificant en aquest moment ja té 500 milions adjudicats en obres. I acabem d'ampliar-lo de 700 a 1.000 milions perquè entenem que el ritme al que anem, que s'ha accelerat molt gràcies a la incorporació als ajuntaments, farà que facin falta aquests diners. Han anunciat també aquesta gratuïtat de menjadors escolars en tots els centres d'infantil i primària. Són públics, també concertats? En principi, estem parlant d'aquells que nosaltres directament podem implantar-lo. Això se farà progressivament, de la mateixa manera que vam posar en marxa Xarxa Llibres, com a una garantia per als xiquets i xiquetes. I és que l'escolarització ho comporta tot. A públics i concertats, entenc, per tant. L'educació ha de comportar-ho tot, com una eina també d'igualtat d'oportunitats. Per tant, ninguna família ja té que penar si pot pagar els llibres o no, perquè el sistema educatiu el garantís. I el mateix volem fer en el menjador. És de veres que hem posat en marxa més de 40.000 beques més que la legislatura anterior. Però n'hi ha una gent que està en la franja que no té tan poc com per a tindre beca, però tampoc té prou per a pagar el menjador, que és sempre la gent que està en la frontera. I això es tenen que anar els xiquets a casa a menjar. I han calculat el cost d'aquesta mesura. Sí, estem parlant d'ací al 2023, perquè se faria paulatinament, com ho hem fet tot, passet a passet. L'escala se puja passet a passet, perquè si agarres més escalons pots caure un bac. Estem parlant de 170 milions d'ací a 2023. Puig ha promès la matrícula gratuïta, parlem de diners, de l'alumnat universitari, que ho aprova tot. Vostès, en canvi, proposen taxes, entenc que progressives, no? Sí. En el seu programa electoral, en funció de la capacitat econòmica que tinga l'estudiantat. Si se reeditara el Botànic, són mesures d'aquest tipus les quals caldria, per tant, negociar. Efectivament. Nosaltres és que pensem que l'educació ha de ser una eina d'igualtat. No és el mateix una persona que ve d'una família d'un nivell econòmic mitjà, d'un nivell sociocultural
acceptable que una persona que ve una família en un nivell econòmic molt baix i en un nivell cultural molt baix. Aleshores, ja l'accés a la universitat ja és més difícil per als xiquets i xiquetes que venin d'aquesta família, que no han tingut un quarto per estudiar ells, que no han tingut els pares que han pogut ajudar-los a fer els deures, etc. En aquestes mesures el que fem és precisament donar més avantatges a aquells que ja tenen els avantatges. Una persona que està estudiant a la universitat però que té que treballar perquè en casa necessiten un altre salari, no pot tindre la mateixa possibilitat d'aprovar-ho tot que una persona que la seva família pot sostindre aquests estudis universitaris sense que tinga que col·laborar en casa. No? Per tant, no veuen, no?, la proposta, és a dir, no coincidís, no, per tant, la filosofia de la proposta no, dels socialistes. No, en absolut, i ens sembla profundament antisocial i nosaltres creiem que les taxes han de ser progressives al nivell econòmic que tinga la família. Votem, per tant, queda clara la sanitat. El problema de les llistes d'espera és un problema que no s'ha resolt en aquesta legislatura. Com pensen convèncer a la ciutadania perquè els donin 4 anys més per a resoldre aquest problema que afecta tan directament a les persones? Pues lo primer és que les llistes d'espera, lo primer que farem en el govern del Botànic va ser ser honrats i publicar les xifres de veritat. Per tant, va haver un augment en aquests primers mesos, però no perquè n'hi haguera més gent en llista d'espera, sinó perquè es va comptabilitzar la llista d'espera com calia. I és que des del moment que una persona necessita una prova o una intervenció, s'havia de comptar des d'aquest moment. Quan estava el Partit Popular falsejava aquestes dades i no ficava la gent en la llista d'espera quasi hasta poc abans d'entrar a quiròfano. I aleshores se baixaven artificialment les llistes d'espera. Però des que nosaltres publicàrem les xifres correctes i honestes, les llistes han anat baixant. 2 dies, 3 dies, que s'ha de baixar molt més? Clar que sí, se necessita més inversió i se necessita temps. Perquè per a fer tots aquests canvis que hem fet en aquests 4 anys, que a vegades, si se mira en perspectiva, en 4 anys hem fet moltíssims canvis, però per arreglar una destrossa de 20 anys, pues se necessita un poquet més de temps, perquè no mos donaren una vareta màgica, no? El pla de xoc que van impulsar per a les operacions, per exemple, de vesprada, aquest tipus de qüestions que va ser també molt polèmica perquè reivindicaven millores laborals en aquest sentit, serà una de les mesures, és a dir, és una de les ferramentes que es poden utilitzar, continuaran utilitzant-ho? Sí, és una ferramenta que, a més, sempre han reivindicat els sindicats, i, per tant, és una ferramenta que ajuda a poder fer operacions, fer intervencions per les vesprades en aquest autoconcert per a poder anar a poc a poc llevant aquesta llista d'espera. Passem a les polítiques d'igualtat. Contemplen el seu programa la posada en marxa per als pròxims 4 anys d'una nova llei d'igualtat. Ens pot donar les claus bàsiques perquè passa el temps volant i volem preguntar-li moltes coses. Bueno, jo crec que ahir hem d'implicar ja aquesta llei que és sense consens, és una llei que està obsoleta, el moviment feminista tan emergent que tenim ara ha superat en escreix aquesta llei. Bàsicament, jo crec que hem d'ampliar el que és la igualtat entre homes i dones, també en el món empresarial, també en el món econòmic, i hem de tindre en compte, per exemple, fenòmens com la bretxa salarial, la manera de tancar-la, la presència de les dones en els consells d'administració de les empreses, i també no només el sostre de vidre, que és on les dones no poden accedir per dalt, sinó també el piso de fang, que és on moltes dones s'enganxen, perquè la majoria de rendes de menys de 12.000 euros, el 80% d'aquestes rendes, les tenen les dones. Aleshores, jo crec que ha de ser una llei que ha d'obligar molt més al sector econòmic la igualtat entre homes i dones. I si anem amb les violències masclistes, que és els grans problemes, ja és la punta de l'iceberg, però és el gran problema que tenim actualment, com pensen millorar la coordinació de diferents sectors implicats en aquest sentit? O un compromís vol posar el focus per a tractar de frenar aquest terrorisme? Això ho hem fet en el Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista. Això és un pacte inèdit en Espanya, on no només estan els partits polítics, estan tots els governs, a nivell municipal, autonòmic, diputacions, govern d'Espanya, està la Fiscalia, està el Poder Judicial, estan les associacions de dones, les associacions feministes, les associacions de supervivents, de dones que han eixit d'una situació de violència de gènere, que tenen molt a dir en aquesta qüestió, estan les universitats, els sindicats, la patronal. Firmaren aquest pacte. I en aquest pacte, que es reuneix cada trimestre, com a mínim, i on s'avalua, a més, en les comissions de seguiment s'està reunint mensualment, s'avaluen aquestes polítiques,
se fan els ponts de coordinació i el que hem de seguir és en aquesta línia. Perquè front a la violència de gènere i masclista, el que hem de deixar és un missatge molt clar. Al costat de la víctima, enfrontats a les actituds dels agressors i assassins moltes voltes. Si li sembla, en aquest moment fem una parada, anem a eixir del plató, perquè ja sabem que a punt ha posat en marxa amb motiu d'aquestes eleccions autonòmiques és un projecte transmèdia que ens ha dut a recórrer tota la comunitat comarca. Hem posat els nostres micròfons a disposició de la ciutadania perquè plantegen a les candidates i als candidats preguntes, reflexions i preocupacions. Esta és de Marcelino Martínez, és de Castellfabib, al Racó d'Ademús, i és la que hem seleccionat per a la nostra entrevistada. No, los insultos que tiran y las falsedades que se divulgan. Es el mayor problema que tenemos, porque eso quita el respeto ya por las cosas. Què li sembla aquesta reflexió? Parla de com fan, no? Com treballa la classe política. Sí, això té molt que veure en el que parlàvem abans, no? De l'enquesta del CIS, però només hem de veure la campanya de les eleccions generals, no? A nivell nacional. Jo crec que hi ha molta agressivitat. Jo coincidisc en este senyor, no? Hi ha paraules grosses, se parla de coses que no tenen res que veure en la vida de la gent, no? Hem parlat de neandertales, hem parlat de la conquista de Mèxic, vinga de moure banderes, però no se parla de lo que en la quotidianitat ens interessa a les persones, no? En les nostres xicotetes vides, no? Pues tindre un col·legi per als teus fills, tindre una sanitat que no te faci esperar massa. En fi, aquestes coses importants, no? Que n'hi hagi polítiques contra el canvi climàtic perquè els nostres fills tinguin una viabilitat en futur en este planeta. D'aquestes coses no s'està parlant. Per exemple, això, el canvi climàtic és el desafiament més gran que té la humanitat damunt de la taula en els pròxims anys, ja no dic en les pròximes dècades, i està absolutament absent del discurs públic. Qui veu els líders nacionals parlant d'això? I n'hi ha molta agressivitat, molta violència. Es podria dir en tres paraules les claus del seu programa per a la pròxima legislatura, en este sentit, per a la Comunitat Valenciana, i aquest futur verd que necessitem. Efectivament, i jo crec que ha de ser... L'economia circular, en este sentit. L'economia circular ha de ser un eix troncal de la legislatura que ve. Aquesta ha sigut la legislatura de les emergències, de les urgències, de construir tot un sistema social que havia estat destruït i que ara ja tenim les bases assentades i només cal desplegar-ho, però en matèria econòmica el canvi de model productiu és la clau angular, no? Un model productiu basat en la transició ecològica de l'economia, en la transformació en tots els àmbits, agricultura, indústria, sector serveis. Una segona pota que ha de ser la societat de les persones que cuiden a persones, desplegant aquestes polítiques socials, la llei de dependència, a més, això crea llocs de treball que no se'n poden portar a la Xina. Si tu estàs cuidant una persona amb dependència, sí, i si el lloc de treball no el poden destruir, i això genera riquesa també, i llocs de treball no deslocalitzables, ben remunerats i estables. La cultura com a motor econòmic, en tots els seus aspectes també, el sector audiovisual, la música, les arts escèniques, com a aquest potencial, a més, els estudis diuen que n'hi ha un gran potencial de creixement, per exemple, en el sector audiovisual, i la quarta pota d'això ha de ser la investigació, el desenvolupament i la innovació. No pot ser que intentem ser més productius o competitius baixant salaris, precaritzant la gent i que no pugui tindre la gent una vida digna. Senyora Oltra, si anem a qüestions així més concretes, parlant d'economia, de models econòmics, hi ha hagut un tema conflictiu al llarg d'esta legislatura que ha generat friccions entre vostès i els socis del Botànic, els socialistes. I ha sigut el projecte d'Into Mediterrània Paterna, no? És el macrocentre comercial. És una diferència real, una discrepància de model, una discrepància de polítiques econòmiques en les que proposa Compromís respecte a les del seu soci? Este projecte? No hi ha hagut ninguna fricció. Les resolucions que s'han pres de la Conselleria de Vivenda estaven basades en uns informes tant del govern d'Espanya com informes d'impactes que no s'ajustava a la legalitat. Un projecte que no s'ajusta a la legalitat no se pot dur a terme. Per tant, això ha estat molt clar des del principi, per això la conselleria... Però bé, l'Ajuntament de Paterna sí que és de veres que va generar un conflicte i després entre les conselleries se llançaven missatges diferents. Bé, és que l'Ajuntament de Paterna i l'alcalde de Paterna tenen les seues opinions, però la Generalitat... I a les conselleries. No, la Generalitat ho ha tingut clar i aquesta no és una decisió
de... Esta és una decisió de la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori. Val, és a dir, que estan d'acord, per tant, en el... És que no suposava una discrepància d'un model econòmic. Com no anem a estar d'acord en que un projecte que no complís la llei no se li pot donar via libre per a fer aquest centre? A banda d'això, des de llavors nosaltres apostem per el xicotet comerç o el comerç de proximitat i per un comerç que faci que els nostres barris estiguin vius, per un comerç que crea molta més ocupació de la que destruïs, i estem a favor de la protecció dels territoris, en aquest cas la Mola de Paterna és dels pocs territoris verges que queden en Paterna i que és necessari també perquè la gent pugui gaudir del seu paisatge i del seu medi ambient. I, per tant, en una zona com la província de València, on hi ha una saturació de grans superfícies comercials, i això no és que ho diguem nosaltres, això ho diuen precisament els auditors que auditen aquest tipus de xifres, és perjudicial posar més centres comercials. Aquesta és una província saturada de grans superfícies comercials i precisament aquesta zona té 4 centres, 5, si comptem Bonaire, al voltant. I hi ha molts ajuntaments d'aquestes rodalies, també alguns governats pel Partit Socialista, que no veuen aquest model econòmic ni aquest projecte com una cosa que vagi a ser beneficiós, sinó tot el contrari. Són els típics projectes de pan per avui, hambre per mañana. Passem a altres coses. Passem al model territorial, senyora Oltra. És la reforma... Havíem parlat de la reforma del finançament autonòmic. Ahí queda molt per fer, no? És una exigència. Volia dir-li a vostè, especialment, tant des del Partit Popular com des de Ciutadans, els acusen insistentment de ser la llavor del nacionalisme català, sí, a la Comunitat Valenciana, i amb això tracten de desacreditar-los. Ens podria definir quin és el model de relació que proposen de la Comunitat Valenciana amb el govern central i amb la resta d'Espanya, autonomies? Sí. El que diuen Partit Popular i Ciudadanos té molt a veure amb el que aquest senyor acaba de dir, no? D'aixos insultos, aixes coses que s'utilitzen, aixes consignes sense arguments, sense dades, sense res, no? Jo crec que els catalanistes són els que se passen tot el dia parlant de Catalunya. Jo estic ocupada i en un compromís estem ocupats i preocupats per les valencians i valencianes. Jo crec que cal un aprofundiment en el que és... L'estat de les autonomies és un procés viu, no?, que s'ha anat construint al llarg dels anys i que encara queda marge per a seguir construint. Però falten elements de coordinació entre els territoris. Posi un exemple. No té ningú trellat que en les diferents comunitats autònomes tinguem calendaris de vacunació per als nostres xiquets diferents. Això no té ningú trellat. No tenim òrgans de coordinació perquè el Senat, que hauria de jugar aquest paper, és una cambra de segona lectura que no està jugant el paper de coordinació entre comunitats autònomes, que és el que hauria de fer. Per tant, jo sí que crec que cal una reforma constitucional que vagi avançant en aquesta construcció de l'estat de les autonomies. Probablement l'estat federal és la culminació d'aquest camí de l'estat de les autonomies amb òrgans de coordinació potents que facin que no passin coses com aquestes. Posa l'exemple del calendari de vacunació perquè no té sentit que en Castella-La Manxa se vacune d'una manera i que a la Comunitat Valenciana se vacune d'una altra. Anem a votar en els temes perquè ens queda molt poc de temps. Vostè Podem ha afirmat que si pogués arribar a reeditar-se el Botànic, no necessàriament hauria d'estar presidit per el partit que ha sigut més votat. Ens ho pot explicar? Quina és la postura en aquest sentit? No, jo el que vaig explicar és que és com se configura un sistema parlamentari com el nostre, però això ho diu la Constitució i se pot llegir perfectament. I és que, i ho hem vist, a més, des que s'ha acabat el bipartidisme i el multipartidisme ha vingut per a quedar-se. I les majories absolutes, afortunadament, han desaparegut dels parlaments. Qui presideix un govern és qui té més recolzaments parlamentaris. I així ho hem vist en el Parlament espanyol i en el Parlament valencià. Per tant, fent futuribles i hipòtesis, es plantejaria continuar, donat que es poguera reproduir el Botànic 2, es plantejaria poder continuar en el govern valencià amb la mateixa estructura que ara, com a vicepresidenta, és a dir, amb el mateix tipus de govern, amb el mateix model, estructura que he tingut? A mi és que m'agrada poc fer futuribles en els drets de les persones a votar i a decidir el que vulguin el dia 28 d'abril. Nosaltres ens presentem per a liderar el pròxim govern que ha de ser una continuïtat del canvi de 2015.
I jo me presente per a ser presidenta, ho he dit moltes voltes. Igual després me toca agranar el Palau. Pues me posaré a agranar el Palau, perquè això és la potestat de la gent, no? Nosaltres volem liderar això, però per a nosaltres el més important serà decidir què és el contingut, quines decisions anem a prendre, quines mesures anem a posar en marxa. I, per tant, posem les coses en el seu temps. Primer, què, i després ja veurem qui. Ja veurem, perquè hi ha molta incertesa. Bé, se'ns ha acabat el temps. Este és el sobre que veuen. L'hem tingut tota l'entrevista damunt de la taula. Li hem donat a la senyora Oltra abans de començar l'entrevista perquè, com la resta de candidats i candidates, participe en una aposta sobre els resultats de les eleccions del 28 d'abril. Així, per tant, dins està l'aposta de la candidata de Compromís a la presidència de la Generalitat. Si, per favor, pot signar-me... Està bé que hagi explicat el contingut del sobre, perquè parlar del sobre en política, així en la Comunitat Valenciana... té les seves confusions. Vaig assignar-les més un desig, que jo soc molt roïn per endevinar. I això és més un desig. Contem a les persones que estan seguint el programa que este sobre, efectivament, el tornarem a obrir durant el programa que emetrem tant per la ràdio com per la televisió el pròxim dia 28 de la doble cita electoral. I només ens queda preguntar-li si es compromet a vindre de nou per a comentar els resultats electorals, quan ja el sapiem. Clar que sí, sempre que me conviden. Jo crec que la televisió de tots els valencians i valencianes, les televisions públiques, sempre que ens quiden, ahir estarem la gent de Compromís. Molt bé, moltíssimes gràcies i molt bona nit.